Benvinguts a tots i a totes a l'Instagram de la Unitat Docent de Medicina Família Salut Sant Joan. Avui us volem presentar el Centre Marià Fortuny. Ubicats a la zona sud de la ciutat de Reus, a 10 minuts de l'Hospital Sant Joan. En ell hi treballem prop de 90 persones i donem cobertura a una població de més de 30.000 habitants. Som un centre CSIR de la Generalitat de Catalunya i un centre referent docent de la Universitat Rovira i Virgili. Aquí es formen estudiants d'infermeria, medicina, EIRS, MIRS i estudiants d'Erasmus. En el nostre centre, els residents tenim l'oportunitat de treballar en un equip multidisciplinar, com infermeria especialitzada, treballadors i educadors socials, nutricionistes, farmacèutics, terapeuta ocupacional, psicòlegs i altres. Compaginem l'atenció primària amb les guàrdies que fem a Cambrils i a l'Hospital Sant Joan de Reus. Si vols conèixer més de la nostra unitat, contacta amb nosaltres a les xarxes o a la nostra web.